En arribar la onomástica de San Joaquín, quatre dones caçadores protagonitzaven les festes de les majorales, participant en diversos actes acompanyades amb uns joves balladors. Assistien a una missa cantada, a una cercavila que recorria els principals carrers del poble, participaven en una processó vespertina i en un ball. Guarnides amb joies suntuoses i amb mantellina blanca, les majorales exhibien un tipus d'indumentària fastuosa que va evolucionar influenciada pel traje de llauradora valenciana. Es pot veure com el vestit presenta certes similituds, un guardapeu de seda, un coset brocat o un tripó i la utilització d'un mocador de pit i un davantal. L'element més característic del traje de majorala és aquest floc que s'exhibia penjat en un mocador de rams d'or en l'esquena. El floc està format per unes cintes de seda ornamentades amb fil d'or brodat i lluentons o un tipus de granadures metàl·liques conegudes com a palcos. L'any 1955 va quedar en desús el traje de majorala amb la desaparició de les festes de Sant Joaquim.